Fa un any i tres mesos que la Chiwi està privada de llibertat. Primer estava interna a Can Llupià, a Barcelona, però a finals del 2019 la van traslladar aquí, al Centre de Justícia Juvenil als Tilers, a Mollet. Fumava porros y estaba metida en mi mundo. Y cuando entré aquí pues me di cuenta que no, que en realidad estaba haciéndolo mal, que no, que esa vida no es la buena. Ella i 15 joves més fan vida a la nova unitat que hi ha estrenat la Generalitat, que s'ha convertit en l'única a Catalunya dissenyada especialment per a noies. A la Toc Toc li falten 7 mesos per sortir i té clar quin futur vol. Tengo que seguir yo para adelante y que no hace falta delinquir para conseguir lo que tú quieres, que estudiando también puedo llegar más lejos. Cuando sales a la calle te das cuenta de verdad si has cambiado o no has cambiado, porque aquí es muy fácil decir que has cambiado, pero cuando sales y tienes que aplicártelo en la calle también, ¿sabes? En aquest mòdul reben un tracte fet a mida. S'hi fan activitats i tallers amb perspectiva de gènere per trencar esquemes masclistes i la idea que moltes tenen de l'amor. Segons dades del Departament de Justícia, un 25% de les internes aquí han delinquit empeses per la seva parella. És una constant. Les noies que delinqueixen, les menors que delinqueixen, les dones adultes que delinqueixen, en la majoria dels supòsits han estat i són un instrument d'un home. Les han utilitzat per delinquir. La Laila n'és un exemple. L'han maltractada psicològicament i fins i tot l'han colpejat. Però ara no permetrà que torni a passar. Te queda muy poco para el desinternamiento. Pues me veo más fuerte, la verdad, con él. ¿Te quieres más? La majoria de noies dels Tilers han comès robatoris o lesions en l'àmbit familiar i més d'un 80% han pres drogues. I no ho han tingut gens fàcil. Un 70% han estat víctimes de maltractament infantil i un 65% han patit violència a casa.